El tercer projecte que veurem és Llista. Com veieu, no és la Jana Jubert, la persona de Fera que presenta el projecte, és Albert Lloreta, un dels fundadors precisament de la Fera. Endavant, Albert. És una associació molt jove i petita que es dedica a donar suport a creadors de contingut en català. El que fem és intentar connectar-los amb recursos i amb públic per ajudar-los a fer més sostenibles els seus projectes i també a créixer. I precisament d'això va el projecte que estem treballant i el que presento avui aquí, que és un projecte que estem treballant amb la Fundació .cat, de ranquejar aquests creadors. Un espai que faci a la vegada de directori de tota la creació de continguts en català, de tots els creadors de contingut en català en totes les diverses plataformes i a la vegada que els ordeni per categories de contingut. És a dir, que tu puguis veure els creadors de música, de literatura, de política o d'estil de vida junts i com un organisme plural, no cada un d'ells separat en diverses plataformes, sinó tots junts, veure com funcionen, com evolucionen aquestes categories i per tant, obtenir informació clara. Aquestes categories, a més, creiem que és important ranquejar-les, endreçar-les, obtenir un indicador que ens permeti veure què és allò que més creix i què és allò més gran. Aquest indicador l'hem creat, l'estem treballant a partir dels múltiples indicadors de totes les plataformes. Un dels problemes d'aquestes grans plataformes sota les quals vivim és que cada una té els seus indicadors amb les seves mesures canviants, opaques. Nosaltres el que intentem és cuinar, obtenir dades de tots aquests indicadors i crear-ne un d'únic, flexible i robust, però que ens permeti conèixer, per una banda, què és allò que més creix, quins són els creadors que més creixen, però també on hi ha la qualitat, on hi ha l'interès. Creiem que és important un indicador d'aquesta mena per un àmbit com el dels creadors de contingut, perquè entenem el món dels creadors de contingut com una indústria cultural. Qualsevol indústria cultural té uns indicadors neutrals i de transparència, tan neutrals i de transparència com poden obtenir-los. Per exemple, el món de la literatura, dels llibres, el gremi de llibreters fa una sèrie d'enquestes a les llibreries per obtenir informació dels més venuts de la setmana, de ficció i de no ficció. El món del cinema obté les dades de les taquilles. Els mitjans de comunicació, a través d'audímetres i d'enquestes, tenen l'EGM que obté aquesta informació, diguéssim que a vegades és més o menys creïble, però funciona com a estàndard. I nosaltres volem crear un estàndard també que ens serveixi per tenir una foto real i el màxim de transparent possible i el màxim amb un cost concret possible d'aquest ecosistema de creadors de contingut. Per cert, el món de les sèries i del cinema en plataformes de vídeo on demand també està buscant la necessitat de crear un indicador únic. De fet, hi ha una investigació recent de la UOC que així ho demana, per tant, estem en aquesta línia. I també creiem que és important de cara a tots els agents d'aquest ecosistema. Per exemple, és important pel públic tenir un espai on poder descobrir tota la diversitat de creació més enllà dels 4 o 5 creadors de contingut de la punta de l'iceberg que surt a tot arreu. També és interessant pels propis creadors veure la seva feina en un context coral, diguéssim, aquest context que a vegades els costa trobar en aquestes plataformes que els dona un canal molt individual i solitari, diguéssim. És interessant també per les associacions, entitats, fundacions i administracions que volen investigar com està la salut del català en aquests entorns. Per tant, tenir informació transparent en aquest sentit és sa. I finalment, evidentment, és un ecosistema molt marcat per les inversions de marques i empreses i administracions també. Per tant, donar-los una dada transparent i neta perquè puguin invertir de forma clara en aquest ecosistema cultural ens sembla interessant. Tot això, a més, passa en un context, perquè a vegades nosaltres aquí, als Països Catalans, ens fa la sensació que estem sempre parlant de protegir el català i defensar el català. Hi ha un punt a vegades que em fa l'efecte que podem fer esbufegar a la gent, en plan, hòstia, que pesats. Però tenim la sensació que aquesta lluita per generar un espai fort en una llengua que a priori no és de les més fortes del món, és un esforç necessari i important de replicar. És a dir, estem en un entorn, el de l'internet de plataformes, cada vegada menys divers, lingüísticament, sobretot per l'anglès, que s'està menjant cada vegada més terreny de creació, i creiem que és important que les comunitats lingüístiques que no són tan fortes tinguin eines per reconèixer-se i per veure que són mercats possibles d'idees i de creació fora d'aquesta homogeneïtzació. Per tant, creiem que si això ens funciona aquí i tira endavant aquí,
volem anar a buscar llengües en situació semblant a la nostra, els danesos, els bascos, els suecs, i intentar fer que ells també tinguin un espai on reconèixer la seva creació i en definitiva, és un espai que permeti dir que existim. A les plataformes ens costa a vegades veure si existeix o no un sector lingüístic determinat, doncs amb aquest rànquing volem que quedi clar que existeix i que creix.